Benvingut a un nou vídeo al canal, jo sóc l'Albert i avui parlarem de com ser més productiu amb la metàfora del pilot, l'avió i l'enginyer. Aquesta idea no és original meva, no recordo on la vaig escoltar, però la tinc tan familiaritzada ja que la sento molt meva, realment. I aquesta metàfora no és res més que la manera d'explicar com enfoco jo la productivitat i a través de tres moments, tres maneres de comportar-me quan vull ser productiu. Una és ser un pilot, una altra un avió i una altra un enginyer. Aquests tres personatges de la metàfora treballen junts. El pilot és la persona que diu quin és el destí, quina és la ruta que s'ha de fer, l'avió és el que fa la ruta des de l'origen fins al destí i l'enginyer és la persona que un cop hi ha hagut el vol, revisa que tot hagi anat bé i que l'avió pugui continuar volant en un futur. Com traduïm aquests tres personatges a la nostra productivitat? Ara és quan ve l'interessant. Quan estem en mode pilot és quan ens hem de posar un objectiu, una destinació. Això pot ser estudiar per un examen, treballar en una presentació o preparar un vídeo a YouTube. I el pilot també és la persona que t'ha de dir com arribar a aquesta ruta, és a dir, quines són les tasques que has d'anar fent per assolir aquest objectiu. Aquí et pots complicar o descomplicar tant com vulguis, però la meva recomanació seria que divideixis aquest objectiu en petites tasques que clarament t'expliquen què has de fer. Per exemple, si volíem estudiar l'examen, doncs ho pots dividir en resumir les pàgines de la lliçó que t'has d'aprendre, estudiar-ho, preguntar-t'ho a un company i després acabar fent l'examen i aprovant-lo. D'aquesta manera l'objectiu inicial ja és una mica més digerible i tens petites victòries que has d'anar aconseguint perquè tot surti bé. Idealment dedicaríem entre un 5 i un 15% del temps a ser pilots. El primer truc que et vull donar aquí és que en la meva experiència, com més específic i detallat sigui aquestes tasques que has de fer, més fàcil és. Si el que has de fer és resumir el tema, això se't fa molt gran i fa molta mandra posar-te un dissabte o un diumenge a resumir el tema. Però si ets capaç de detallar-ho tant com que finalment les tasques que has de fer és llegir la pàgina 23, 24 i 25 i subratllar les pàgines 23 i 24, d'aquesta manera es veu molt més senzill. Quan t'has de posar a estudiar o a treballar, ja no és ui, he de treballar, ui, he d'estudiar, sinó que és he de subratllar 2 pàgines i llegir-ne 3. Tampoc és la fi del món. A mi m'ho fa molt més fàcil quan estic en mode pilot deixar-m'ho molt ben detallat, que tot estigui planificat i que després només hagi de realment fer el que he dit com a pilot. Quan estem en mode avió, l'únic que hem de fer és volar. I això no és cap xerrada motivacional de merda, sinó que el que vull dir és que quan estàs en mode avió, l'únic que has de fer és fer la feina, és no procrastinar, és concentrar-te i realment treballar. Aquí no hi ha cap secret que jo et pugui dir perquè d'un dia per l'altre t'agradi treballar i t'agradi estudiar, però la realitat és que per ser productiu, per fer moltes coses o que la gent tingui la percepció que fas moltes coses, arriba a un punt on has de callar i posar-te a treballar. Per tant, això és el que has de fer quan estàs en mode avió. Hi ha maneres de fer-s'ho més suportable com treure't distraccions, posar-te música, fer pomodoros i totes aquestes tècniques són vàlides, però al final el que més t'ajuda és tenir molta força de voluntat per realment posar-te a treballar i haver fet una bona feina com a pilot de detallar-te què has de fer perquè així, quan arribi el moment de fer feina, almenys no et faci tanta mandra com sempre ens fa ser productius. La teoria diu que hem d'estar un 80% del temps sent avions. El segon truc que et donaré, i aquest sí que potser t'ajudarà a fer d'avió, és fer servir el time blocking. De fet, vaig fer un vídeo sencer parlant de què era el time blocking i per mi és l'única manera, l'única fórmula màgica que he trobat de realment ser més productiu en qüestió de molts pocs dies. Com et deia, hi ha un vídeo sencer de time blocking, però la idea és que no t'organitzis amb una llista de coses a fer i les vagis agafant i les vagis fent, sinó que detallis en el teu calendari cada dia, cada hora, què faràs. Que siguis molt estructurat i que tinguis tu el control del teu temps. Que no reaccionis a el que la gent et va demanant, a el que t'arriba al correu electrònic a les 9 del matí, sinó que siguis tu la persona que decideix a quina hora es fa què, a quina hora es miren correus i a quina hora toca estudiar o toca treballar. Quan ens posem la gorra d'enginyer, el que hem de fer és analitzar com ha anat el vol. I això vol dir fixar-nos en què ens ha fet mandra, on hem procrastinat, on ens hem liat, on no havíem planificat bé. És molt important que siguis conscient com estàs treballant perquè puguis ser crític i millorar en la manera que t'organitzes i que et concentres per fer feina. És una part importantíssima, però no ho fem mai. Acabem d'estudiar i tanquem el llibre i anem a jugar a la Play. O que hem de treballar, apaguem l'ordinador i anem al bar. Però és importantíssim que siguis una mica crític, igual que l'enginyer revisa que l'avió pugui seguir volant. O potser es pot fer alguna millora a l'avió perquè voli millor. Tu hauries de fer el mateix amb el teu sistema productiu. Tenies suficient en mitja hora per estudiar-te 2 pàgines o necessites una hora? T'has pogut concentrar bé o hauries de començar a amagar-te el mòbil
difícil quan et vols concentrar perquè és una font de distracció imparable. Aquestes cosetes només te les pots dir tu i, bueno, jo estic aquí per donar-te la idea, però la gràcia és que tu estiguis una estona fent d'enginyer. Teòricament hauria de ser entre un 5 i un 15% del temps siguin enginyer. Com pots veure, el pilot i l'enginyer comparteixen una mica de temps, són personatges que es complementarien. El tercer truc que et donaré aquí és que parlis amb altres enginyers. Compara, pregunta, qüestiona, aprèn d'altres persones com treballen, com s'organitzen, com estudien. Jo és una cosa que no vaig fer, crec que mai, com a estudiant. Jo tenia el meu mètode, que m'anava prou bé, però no sé si les altres persones feien servir el mateix mètode o no, si els hagués ajudat a saber com estudiava jo, si jo hagués pogut aprendre d'ells i millorar la meva manera de preparar els exàmens. És una cosa que ara he començat a fer a la feina i aprenc moltíssim. Ho faig amb el meu company de pis i ens ajudem, ens compartim idees, però molts cops potser ni ho qüestionem, que hi pugui haver una manera diferent de fer les coses. Així que parla amb altres persones, pregunta'ls com es concentren, com es planifiquen, quins problemes tenen. Segur que trobes més persones en la mateixa situació que tu i us podeu ajudar a ser una mica més productius. L'última idea que volia compartir amb tu avui, i crec que és una de les grans raons per les que jo em puc considerar una persona productiva, o almenys estic veient que més productiva que altres persones que conec, és el que jo anomeno el biaix de mera exposició. Aquestes paraules tan rares només volen dir que jo considero que estic molt exposat, molt en contacte amb persones que són molt productives. Llavors el que jo he fet és normalitzar aquest sistema de treballar molt, planificar-se, donar-li importància a la feina i s'acaba traduint en ser una persona productiva perquè treballo segurament bastantes hores, però a més treballo bé. Això ho noto amb la meva família, la meva parella, el meu company de pis, els youtubers que miro. Saps aquesta idea que diuen molts cops que ets la suma de les 5 persones més properes a tu? Doncs en aquest cas es compliria una mica. Si jo penso que les meves 5 persones més properes són persones disciplinades, treballadores, productives, jo ho he normalitzat molt. Per mi és molt normal ser una persona productiva, organitzada, que sap concentrar, perquè és el que he après. Igual que si tot el teu entorn és vegetarià, per tu segurament no consumir carn serà bastant normal. Si tot el teu entorn és molt productiu, acabaràs sent una persona productiva. Fins aquí el vídeo d'avui. No volia acabar el vídeo sense tampoc normalitzar i reconèixer que tots tenim moments de procrastinació, d'avorriment, de no voler fer la feina, i és normal. Això a vegades és fins i tot bona senyal de que el que has de fer no t'agrada i potser has de fer algun canvi a la teva vida, però dintre del que puguem fer, podem mirar de trobar maneres de ser més productiu, de concentrar-nos una mica millor i, sincerament, moltes vegades, un cop hem superat aquesta mandra inicial de posar-nos-hi, acabes fins i tot trobant-li gustillo. Això d'estudiar o això d'estar treballant et pot sentir còmode fins i tot, per tant, et fa falta potser només una mica més de disciplina, una mica més de força de voluntat, i tu també pots ser una persona productiva. Tampoc és un secret amagat per la humanitat. Així que res més, pots deixar un like, pots subscriure't al canal, pots deixar un comentari si has après alguna cosa, si voldries aprendre alguna cosa més, i ens veurem la setmana que ve si sóc molt productiu i si no, una altra setmana amb una nova idea al canal. Adeu!